Que se oye. Jordi. Jordi. Jo us explicaré una mica sobre com anirà l'espectacle. Sí? L'espectacle consta de 9 monòlegs diferents, dividits en 3 blocs. Entre bloc i bloc tindrem 5 minuts de descans. Sí? I abans de començar, em saltaré una mica el guió, no em mateu els directors, però jo he de dir que jo estic molt nerviós i crec que els meus companys també. Sempre abans de sortir a un escenari ens fiquem molt nerviosos des de que ens va picar el cuc del teatre. Però és que cada vegada portem 2 anys sense actuar davant d'un públic. 2 anys! Amb casa nostra tancada. I portem 2 anys que Vallirana, la cultura s'està morint. I ara sí, benvinguts a Monologuem. Bé, primer de tot, jo us volia preguntar, qui de vosaltres coneix Spinetta? Podeu anar aixecant mans per aquí, per allà. Uf, público joven, eh? Vale, doncs ho sento, boomers, però em sap greu, però Spinetta no existeix. No, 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 Spinetta no existeix, era un paio que anava disfressat de Spinetta. I a més el pobre estava totalment encasellat. És que el que passa és que quan som petits vivim totalment enganyats i els principals responsables sou els pares. Perquè no dubteu a recórrer qualsevol engany per tal d'aconseguir els vostres objectius. Per exemple, en el moment de menjar, si el nen no vol menjar-se aquella fastigosa cullerada de puré de verdures, doncs vosaltres no dubteu a fer veure que és un avió. I allà els tenen, només els hi falta el motor. Però, és que no només això, sinó que et feien el principal responsable de tota la bona alimentació familiar. Aquesta pel papa, aquesta per la mama, aquesta pel tieta, aquesta per la tieta, aquesta pel cosí, aquesta per la cosina, aquest... Joder, havies d'acabar menjant per tots. Però, de vegades, els seus objectius no els aconseguien. Les cançons de bressol. La música molt relaxant, molt tranquil·la. I la lletra. Algú s'ha parat a pensar en la lletra? Exemple. Duérmete, niño, duérmete ya. Que viene el coco y te comerá. ¡Que viene el coco y te comerá! ¡Maricón, ¿cómo esperas que tú, el niño, se te duerma? ¡Si es que es imposible! O si ya es como si el nena te vea tú a la habitación y te digo, ¡duérmete, papá, duérmete ya! ¡Que viene Hacienda y te joderá! ¿Tú te adorms? ¡Yo no! Yo em tiro toda la nit amb els ulls así como a plats, pensando, pero, una cosa. Vamos a ver una cosa. ¿Qué me estás dient? Que yo me adormi a esperar a que viene el coco por la noche que me va a salir y me va a decir, ¡coco! No, és que no pot ser. I quan anàvem al metge? Quan anem al metge? Jo tenia pànic. Tenia pànic al metge. Però ma mare m'agafava i em deia, va, tonto, que no et farà res. Si a més et donarà una piruleta. Toma. Vinga, doctor, amputi'm la cama i sense anestèsia.
una piruleta. Acabaves i et donava un palo. Un palo, però no un palo qualsevol, sinó amb el que t'havia inspeccionat feia 2 minuts i mig. O el guante gallina. Too much. Però és que el més bo és que ta mare et deia: què? Què es diu? Què es diu? Però garrepa, què has fet amb la resta del gelat? Però aquest senyor, què es pensava? Què es pensava? Que jo el dia següent arribaria al col·le i els diria als meus amics: tio, mira, si és que el meu metge és superenrotllat i m'ha donat un palo! Sí, i el meu amic em diria: oh, jope, és que jo vull aquest palo. Mira, et canvio el meu iPhone 5G, 12, 13 o el último que salga por tu palo. A mi no em passava. No sé vosaltres. Però és que... és que... ai... I quan començaven a agafar una cosa bona que ens agradava molt amb una cosa totalment contrària. A mi em venia i em deia: anem a jugar. Anem a jugar a recollir l'habitació. Toma! Jugar a recollir l'habitació. Però esto què és lo que és? Jugar a recollir l'habitació és el mateix que tu agafis un dia, ahí que vas subidito, i agafis i diguis: cariño, anem a follar. Mentre planxem els pantalons. Toma! És que no funcionarà! No funcionarà! No ho provis! Tens cara d'haver-ho provat! No ho provis! No funciona! Hazme caso! I els famosos jocs educatius. Jocs educatius! Que diversió! Iuhu! Els jocs educatius. Jo vaig acabar tenint una pilota de platja amb Mapamundi, un llapis amb les taules de multiplicar i un puzzle de Catalunya per comarques. Només vaig fer el Baix Llobregat. I és que els pares recorren els enganys, però és que jo segueixo estan enganyat. Jo un dia, quan era petit, vaig agafar un pal i vaig dir: papa, per què les noies són tan estranyes? Quan siguis gran, ho entendràs. I una merda, però si encara no ho entès! Han pensat alguna vegada per què els nens fan tantes preguntes? Veuran, el nen arriba i et diu: mama, em compres un teletubi? No hi ha teletubi. Pífia, perquè aquí és quan comença la seva tàctica d'atac. Mama, per què el mar és blau? Ai, doncs mira, fila, el mar és blau perquè s'hi refleja el cel. I mama, mama, per què el cel és blau? Doncs mira, fila, el cel és blau perquè són coses de l'estratosfera. I mama, què és l'estratosfera? L'estratosfera? Què és la... En sèrio m'estàs preguntant què és l'estratosfera? Jo no sé què nassos us ensenyen a l'escola. Ara, té 10 euros i compra't el maleït teletubi. Perquè així és com ho aconsegueixen tot. Preguntant. Mirin, jo estic passant uns dies a casa del meu germà i el meu nebot en té flipada. Vostès s'han donat compte que els nens fan preguntes molt més intel·ligents que els adults? Nosaltres, quan anem a recollir al col·le, es fem preguntes com, per exemple: què? Que t'has menjat el bocata? Estava bo? Sí? Has jugat amb plastilina? Preguntes molt profundes, eh? En canvi, es qüestionen coses com, per exemple: per què el mar no s'obrix? O els ocells que hi ha a Catalunya són catalans? O el cel, que hi ha Corte Inglés. I és que els nens encara no han après a tenir prejudicis. Fan les preguntes tal com els hi venen al cap.
no tenen cap tipus de vergonya, no com nosaltres, que quan fem grans, pues, comencem a tenir vergonya. Mirin, jo he descobert que hi ha tres llocs on el nen es posa especialment preguntón. El primer de tot és quan vas a cotxar-los, com que no tenen ganes de dormir, t'acribillen a preguntes. Tieta, els conills es renten les dents? Sí, clar, carinyo, es renten les dents, com tu. Ah, i tieta, per on pixen els peixos? Pues mira, els peixos pixen per un foradet. Ah, i tieta, els animals perquè no porten ulleres? Pues mira, no porten ulleres perquè dormen molt i no tenen la vista cansada. Llavors, el que has de fer és anar a dormir i així de gran no tindràs la vista cansada, carinyo. I a les tantes de la matinada va el nen corrents davant de la esposa davant de la teva llit i et deixa anar. Tieta, que no es diu puta cabro gilipollas? I aquí, aquí no hi ha qui contesti amb això. El segon lloc on fan moltes preguntes és el cotxe. Anàvem l'altre dia amb un germà, el nen i jo, i salta el nen i li diu: papa, tu per què no tens pèl al cap? Nen, calla i mira els núvols. A més, que jo sí que en tinc de pèl. No, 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 aquesta part d'aquí no en tens, que se't veu la pell. Millor no insistir, eh? Són invencibles. I el tercer lloc on ja es posen superfilosòfics és el lavabo. És només baixar-li els pantalons i seure's a la tassa del vàter i comencen les preguntes transcendentals. Tieta, de quin color té la pell, Déu? No, Déu, carinyo, Déu no té pell. Ah, és estèric com un CD. Ah. Però el pitjor no saps quan no contestar. El pitjor és quan et posen en un compromís. La talla està amb tota la família a casa de la iaia i veia el nen Sant Campretxa amb una figureta de lladró. Iaia, que em dones la figureta? Ai, carinyo, quan em mori serà per tu. Pues molt bé, quan em mores. Però no, els nens no són cruels, eh? No sou cruels, no. No. El que passa és que els nens necessiten informar-se. Perquè, clar, per molt que un nen digui que de gran vol ser metge, policia o bomber, no, no, no estigueu equivocats. Tot nen dintre seu té una vocació de periodista. Un nen necessita informació, perquè la infància és una etapa plena d'angoixes. Sí? No? Plena de dubtes, oi que sí? Clar. Mirin, quan jo era petita ho vaig passar fatal. Un dia se'm va córrer a dir-li a la meva mare: mama, d'on surten les xuletes? Ai, mira, carinyo, pues surten del xai com el del nori. Com el del nori. Clar, molts no saben què és del nori, però molts sí. I jo ho vaig passar fatal de petita, pensant-ho. Però encara hi ha una pregunta més angoniosa per un nen. Papa, qui és més fort, la massa o Superman? Ho sabeu vosaltres? Eh? I sobretot, papa, qui és més fort, tu o Superman? I està clar, el nen que té tants dubtes que fins i tot a vegades pregunta les coses quan ja les ha fet. Mm? Mama, passa algú si llenço els macarons per la finestra? Oi que no passa res, mama? O, per exemple, a que no passa res si les ulleres noves del papa es trenquen? Oi que no passa res, mama? I després venen les preguntes per les quals els pares, els grans, ens pensem que estem molt preparats. El sexo. Com que els hem regat un llibre d'aquests de l'aventura de néixer, saps? Un llibre molt maco, tot amb molt de color, primera plana, un òvul, un espermatozou, tot perfecte. Jo li vaig regalar un llibre d'aquests al meu nebot. Pues quan el nen s'acaba de llegir el llibre, se'n va cap a son pare i li deixa anar. Molt bé, papa, però que és una palla. Tu et fas palles? El meu germà va flipar. Compte, compte, quan entren a fons amb el periodisme d'investigació. Mm? Papa, el Manel diu que el seu cotxe és millor que el teu. Vinga, apa, el pare del Manel és gilipolles. Pues diu que és un set de vàlvules i que val 25.000 euros. Pues per això són gilipolles. Quan et digui això, tu li dius que el nostre en val 40.000. Aleshores, el nen, amb aquesta informació, se'n va contrastar amb una altra font.
Mama, quant val el nostre cotxe? Ai, el nostre cotxe, carinyo, 25.000 euros. No, mama, no. 25.000 euros és el que val el cotxe del Manel. El papa diu que el nostre en val 40.000. 40.000? Tu pare és gilipolles. No, mama, no. Gilipolles és el pare del Manel. I ton pare també és gilipolles. Quan l'enxampi en sentirà. I esclar, el nen amb totes aquestes dades, el dia següent, al matí, obre l'informatiu. Mònica, per què totes pares són gilipolles? Però clar, no es queda aquí, no, no. Et segueix investigant i em pregunta, Mònica, quant val el teu cotxe? I ara què li dic jo perquè no es pensi que són gilipolles com son pare i el pare del Manel. Hòstia, fa una estona estava aquí, fotem una birra amb el marit de la Mònica. Quin cotxe que porta el cabron, eh? I estava l'altre, el... Sí, conya, el pare del Manel. El que és gilipolles. El Jordi ha triomfat a la vida, eh? Cotxe. Perquè per triomfar a la vida hi ha dos camins. El primer és ser un geni, però això és molt difícil, cal treballar molt, anar per davant del teu temps i a sobre, la majoria de vegades, no t'ho reconeixen fins després de mort. I no qualsevol mort, no. Has de morir jove, guapo i a poder ser drogadicte. Jo arribo tard, ni jove, ni guapo. Perdó. L'altre camí és ser un incompetent, que és molt més fàcil i a més t'ho reconeixen en vida. Per això jo estic pensant en convertir-me en un incompetent, perquè tots són avantatges. Per començar, tens molts més models en què fixar-te. A veure, qui d'aquí no coneix un incompetent? Va, parlem-ne. Ja quan érem petitons i se'n trencava aquella joguina que tant ens agradava, aquell cotxe elèctric, i li dèiem, mama, si us plau, t'ho suplico, que no ho arregli el papa. Sí o no? Un altre avantatge de ser incompetent és que fas feliç a la dona que més t'estima, la teva mare. La teva mare sempre ha volgut que fessis unes oposicions a funcionari, que són per tota la vida. I una mare voldria alguna cosa dolenta pel seu fill? No, doncs ja està. Incompetent per tota la vida. A més, els competents mai arriben enlloc. A veure, dels que esteu aquí, quants jefes coneixeu que siguin competents? I quants polítics? Tic-tac, tic-tac. En canvi, d'incompetents n'hi ha, hòstia, un nou. Perquè... Una altra cosa bona dels incompetents és que són molt solidaris. Quan un arriba a jefe, en seguida munta al seu voltant una ONG, que al mateix temps és com una estructura protectora, s'envolta d'altres incompetents perquè cap li faci ombra. No sé, un dia, per exemple, et veu xupant els segells per la part del davant. Sap que no és amor al rei, no? I et diu, García, com em recordo vostè a mi mateix fa un temps, eh? Sí. Té per davant un carreró brillant. Segueixi, segueixi així, que qualsevol dia el faig subdirector. És que ser incompetent és molt més fàcil. Els competents es passen el dia estudiant, fent màsters, cursos, reciclant-se. En canvi, per ser incompetent només ha de tenir clares quatre frases. La primera. Ui, això per avui, impossible. La segona. Què més voldria jo? La tercera. Pel que em paguen, ja està bé.
I la frase preferida de tot incompetent. Xato, que només tinc dues mans. Un altre avantatge de ser incompetent resideix en que la teva àvia és immortal. D'aquell dels espases. La pobra dona aguanta lo que li echen. Perquè l'incompetent per escaquejar-se de la feina cada dos per tres s'està inventant que estan operant a la seva àvia de la vesícula. Ell només tindrà dues mans, però la seva àvia deu tenir 200 vesícules com a mínim. I després ens podem trobar el inútil, que és com l'incompetent, però sense voler. A l'incompetent li operen a l'àvia quatre cops a la vesícula. Doncs a l'inútil l'àvia se li mora tres o quatre vegades. Mira, un es torna incompetent, però d'inútil se n'és de mena. En canvi, el competent té tant d'amor a la feina que si veu que la seva àvia es posa xunga així al cap de setmana, la remata el diumenge per anar a treballar dilluns. O si no, aprofita un pont, però per despenyar-la. L'avantatge de l'incompetent és que amb el mínim esforç aconsegueix el màxim rendiment. Perquè és un gran publicista d'ell mateix. Tothom s'ha d'assabentar de qualsevol cosa que faci, per petita que sigui. Bé, doncs ja vaig jo fer les fotocòpies. Perquè si no les faig jo, aquí no les fa ningú. I al cap d'una estona, a grito pelao, ja he fet les fotocòpies, eh? Hòstia, m'han quedat collonudes! Mira, nena, quines fotocòpies! L'inútil també fa fotocòpies, però les fa tallades a l'inrevés, se li ennuega la fotocopiadora. I el polític adjudica les fotocòpies i et demana una comissió per fer-ho! Ai, nois! I parlant de polítics, no sé si n'hi ha cap avui aquí. Saluda. Són uns especialistes, uns supervivents nats de no cagar-la. Quan hi ha un problema, creen una comissió. Si pot ser participativa, encara millor, perquè així faran menys feina. I ningú serà responsable de no fer res. Però clar, no podrem... Exacte. Però clar, no podrem fer res sense saltar-nos la comissió. Hòstia, collonut, tu, mira, aquí dia passa any empeny, legislatura, res de legislatura, i res, res de res. En canvi, de la feina del competent només se'n parla el dia que la caga. Trullols, hòstia, cony, quina cagada! Mira, està molt bé que es quedi fins a les 3 de la matinada quadrant el balanç, eh? Però s'ha equivocat de 3 dècimes, 3 dècimes. S'està jugant el sou i les garrofes, eh? Està, miri, cuita, mirin García, eh? Aquest no s'equivoca mai. És que els incompetents tenen més temps lliure. Quan hi ha un marrón a l'oficina, el jefe demana a tothom que es quedi per solucionar-ho. Menys l'incompetent. Per què? Oh, vostè no cal que es quedi, García, que segur que deu tenir coses més importants a fer, eh? Sí, sí, vagi, vagi cap a casa seva, amb la seva família, vagi. Quin carreró que porta, tu, quin carreró, hòstia. És que l'incompetent té totes les portes obertes. Perquè a més, d'incompetents n'hi ha a totes les professions. Aquí teniu el Tribunal Supremo, que en deu estar ple. Va, i no ho dic per les sentències, eh? No, bueno, que potser també. Sinó que cada dos per tres, el Supremo se declara incompetente. Hòstia, hasta ells mateixos ho diuen. Perdó. I el millor de tot, sent incompetent, pots treballar en una de les empreses més grans i transparents del món. Telefònica. Els incompetents de Telefònica els reconeixereu en seguida pel to i l'energia que empren. Información, buenas tardes, le atiende Marisa.
Por favor, ¿me daría el teléfono de Mercería Merce? Como Mercería no me sale Merce. ¿Y cómo Merce? Como Merce no me sale Mercería. Pues... ¿sería tan amable de mirarme Bragas Merce? Uy, como no me dé más datos... Pues, hombre, no sé. Ella la suele llevar rosa. ¡Ah! Así sí, tome nota. Mercería rosa. No, rosa no. Merce. Uy, pues aclárese que yo solo tengo dos manos y a mi abuela la tienen que operar de la vesícula. A ver. Vamos a ver, señorita. Mercería Merce, en la calle Infanta Mercedes. Uy, como Infanta no me sale nada, no me consta. Pero como Mercedes me salen varios concesionarios. ¡Hostia! Es que cosas así pasan continuamente. Y mira que Telefónica guanya pasta, eh? En fi, una llàstima que no hagin més incompetents, que n'hi podria haver més, ja. El que passa que la majoria no passa d'espermatozou. En lloc d'anar al tema, en lloc de penetrar on han de penetrar, es queden fent els gilipolles per les trompes de Falopi. Ai, bé, espero que us hagi quedat molt clar la diferència entre competent, incompetent, inútil i polític. Sou tots un públic magnífic. Venir avui aquí a Tarragona ha estat un plaer i compartir una estona amb tots vosaltres, membres de l'Associació en Defensa del Xató, tot un luxe. Moltes gràcies. Mireu, jo sóc una ferma defensora de la parella. Tant és així que ja en porto set. I com comprendran aquestes alçades, jo m'he convertit en tota una experta. Mira, jo en el moment en què veig una parella, trigo 10 segons a clissar-la. I m'equivoco poc, eh? Les tinc totes classificades. Ara ho veureu. Una de les més comunes és la parella Mili Vanili, o també coneguda com a Tanto Monta, Monta Tanto. Sí, segur, eh? Segur que coneixen una parella perfectament integrada. Tot ho fan junts. Són com el duo dinàmico. És que fins i tot s'acaben assemblant l'un a l'altre, però físicament, eh? Perquè com que fan els mateixos gestos, els surten les arrugues als mateixos llocs. Aquest tipus de parella es reconeix molt fàcilment. Es compren dos xandalls exactament iguals. L'única diferència és que el color fosforito de les bambes d'ella és rosa i el de les bambes d'ell és groc. A més, sempre parlen en plural, com el Sant Pare, rotllo majestàtic. A nosaltres ens encanten els documentals, ens els empassem tots. Així va, així. Un altre tipus de parella és la parella Esteso Pajares. Sí. Tenen un espectacle còmic perfectament preparat per quan surten amb gent. Un és el tonet i seriós i l'altre el graciós. I l'un li dona peu a l'altre per explicar els acudits. Per això, el meu Eduard... Ai, escolteu, escolteu, que us trinxareu de riure, és boníssim, ja veureu. Eduard, explica'ls el que et va passar quan vas confondre el xampú amb el Materrates, que deies, nena, és que això no fa espuma, nena, que això no fa espuma. És que a l'Eduard li passa cada cosa. Així va. I a totes les colles hi ha el que jo també anomeno la parella Cargol. Sí. Són els que estan tot el dia empalagosos com un llimac. El seu afany és demostrar al món com s'estimen. Mira, si van a un sopar i els asseuen separats, oh, es desesperen i entrellacen els peus d'amagat per sota la taula. Tenen paraules secretes que només ells saben el que volen dir. Calaixera.
I ella li respon: grapadora. I es parteixen el cul de riure, només ells, és clar, perquè els altres no s'entenen de res. Sí, sí. Una altra de les parelles més conegudes és la parella mare-fill. Sí. No, no, no em miris així, res incestuós. Mira, quan surten a sopar amb els amics, si ell demana una Coca-Cola, ella salta i li diu: xato, nen, no hauries de demanar una Coca-Cola, que et farà gasos? I llavors després, va, es dirigeix als altres i ho aclareix, saps? És que no sabeu com es posa, s'infla com un zapelín i, esclar, després no els pot evacuar i, puf, imagina't, eh? I si alhora... Espera, espera, espera. Que si a l'hora de triar els plats, per exemple, ell demana espaguetis a la marinera, ella ràpidament va i salta: però Toni, xato, nen, si a tu no t'agraden els espaguetis. Ah, doncs posi'm raviolis. Carinyo, a mi m'agraden els raviolis, oi? En fi. I l'antítesi d'aquesta parella és la parella professor-alumne. Ella acostuma a ser bastant més jove que ell. Ell carrega bastant més que ella. A ella li encanta la cultura d'ell. A ell li encanten les tetes d'ella. Sí. També existeix un tipus de parella que podríem anomenar Elena Ochoa. Sí. Aquests estan desitjant trobar-se amb una altra parella per parlar de sexe, els va el sexe oral. Vull dir que només parlen de sexe, eh? Del molt que el practiquen. I en allà treuen a la llum totes les misèries, saps? Aquesta? Pf, aquesta no té orgasmes. L'única vegada que em va semblar que hi arribava, en realitat es tractava d'un atac d'asma. Però en realitat, res. I llavors ella hi contesta: però si aquest sempre està cansat? Si l'única cosa que se li posa dura són les cervicals? És que, no em digueu que... Sí, home, sí. I no ens en oblidem d'un altre tipus de parella, de la parella Caroline i Charles Ingalls de la Casa de la Pradera. Sí, no, això, tots els que han fet l'ESO no saben de què va. Aquesta va dedicada als que ja són granadets i no se n'adonen, saps? Bé, aquests ho parlen tot, però sobretot parlen molt dels fills. Ell entra a la nit a l'habitació del fill gran i li diu: fill meu, hem de parlar. Tu creus que haver-ne suspès 12 és bo per al teu futur? Però no et vull agobiar, eh? No et vull agobiar. Damunt de la tauleta de nit he deixat aquells 1.000 euros que necessites per allò que no em pots explicar. I bé, demà ja en parlarem, tot fent uns bàsquets, ok? Sí, sí. I qui no coneix? Qui no coneix una parella de sossos? Ningú els va a veure, ningú vol sortir amb ells a la feina, la gent parla, no? Quina alegria que hi deu haver en aquella casa, quines estones tan divertides que deuen passar. I és que, segons consten els registres, la darrera vegada que van riure va ser el segle passat, amb el darrer capítol de la primera temporada de Plats Bruts, que d'això ja fa temps, eh? Bé. I una de les meves favorites, buah, és la parella activa. S'avorreixen tant l'un amb l'altre que s'apunten a tot. Mira, són socis per separat, eh? Del 3C. Tenen tots els llibres del Xavier Bosch i la col·lecció de les obres completes d'en Benet i Jornet. Que en Pau descansi, pobre home. Ella és la presidenta de l'AMPA de l'escola. Ell entrena l'equip de bàsquet de l'escola. Sí. A més, són membres d'un sindicat, seccions diferents, saps? Presidents de la comunitat de veïns, col·laboradors de l'esplai. Ella estudia esperanto. Ell toca el triangle a la banda municipal del poble. S'apunten al drac, al centre excursionista, a la coral, al grup de teatre, a tot,
el que sigui, com tal de no veure's. I acabaré, com no pot ser d'una altra manera, amb la parella perfecta. Són l'enveja de tots. Encantadors, meravellosos, simpàtics. Si estan junts, són fantàstics, però és que si estan separats, també. S'estimen, S'estimen, però no s'agobien. Els amics, quan tenen una crisi o tenen els seus dubtes, van a ells a demanar-los consells i a fer les seves confidències. Però un dia, així per sorpresa, ve ella i et confessa. Ho hem deixat. Era insuportable, és que jo ja no l'aguantava més. El nostre matrimoni hagués funcionat molt bé si ens haguéssim mort 10 anys abans. Vostès es reconeixen en alguna d'aquestes parelles? Ho poden pensar, però no ho confessin. Bona tarda. Estava aquí assegut, escoltant a la Magda, que parlava de les parelles, i trobo que s'ha deixat algo molt important, algo que tenen en comú totes elles. L'amor. Dit així, pot sonar molt transcendent i rimbombant. No us ho cregueu. Venint cap aquí, m'he trobat amb un amic que diu que està bojament enamorat. La veritat és que està imbècil perdut. Això m'ha fet plantejar unes quantes coses. No creieu que ens haurien de donar la baixa quan estàs enamorat? No et donen la baixa quan vas passat d'estrès o quan tens depressió? Bueno, si t'agafen el telèfon, clar. Doncs jo crec que si vas al metge i li presentes un foli on ja has escrit 100 vegades, estimula Raquel, estimula Raquel, estimula... Està claríssim que estàs malalt! I que així no es pot treballar. Quan estàs enamorat, no és només que et comportis com un imbècil, és que a més et penses que les coses que tu fas no les fa ni les has fet ningú més al món. Tot i que només fas que repetir les mateixes tonteries que fan tots els enamorats. Per exemple, el telèfon. El telèfon es converteix en el centre de la teva vida. El desbloqueges cada 5 minuts per veure si tens cobertura. Però què et penses? Que et tallaran la línia quan t'hagi de trucar ella? Que els de Movistar són uns cabrons, però no tant. I quan per fi et truca, et disposes a tenir una conversa super interessant. Hola, Cari, què fas? Res, aquí, i tu? I així un parell d'hores de conversa d'alt contingut intel·lectual. I un altre parell d'hores per penjar. Bé, doncs, penja. No, penja tu. No, tu primer. Va. Els dos alhora. I si et penja ella, et quedes fotut. Perquè penses que tu l'estimes més. I aleshores la tornes a trucar. Escolta, que m'has penjat. Però no has dit que comptéssim fins a 3? Sí, però no tan ràpid. Ai! De fet, tot canvia quan estàs enamorat. La teva escala de valors es capgira. Abans del diumenge el dedicaves a les motos. Ara te'n vas a dinar amb ella i la sobretaula s'allarga. Tu la mires, ella et mira, feu pauets, manetes... I se't foten les 6 de la tarda. I per molt que vulguis aguantar, ets un home. Aleshores hi ha un moment en què no pots més, t'aixeques i li dius: escolta, que vaig al lavabo, no te'n vagis, eh? I quan vas cap al lavabo enganxes el cambrer i li dius: tio, com ha quedat el Marque? I amb això et quedes, perquè quan arribes al cotxe no pots ni posar el pou per veure com va el partit. No, has de posar musiqueta romàntica. Una playlist de Spotify que has preparat i que amb un toc de creativitat i d'originalitat l'has titulat com a Lentes. Per cert, el cotxe és on més es nota com de tonto t'has tornat amb això de l'amor. Perquè per primera vegada no desitges anar a gas a fondo i tots els semàfors en verd, que ara veient és difícil. No. De fet, vols que se't posi vermell per fer-li petonets. Ui, vermell! Que una mica més i et menges el freno de mà i el canvi de marxes.
I tampoc no t'importa que et pitin quan se't posa verd, perquè et sents superior. Fas una rialleta a la parella, poses primera i arrenques tocant cuixa. Ah, i no et queda més remei que tornar-te una mica més finolis. Perquè quan estàs enamorat, practiques molt sovint el poc reconfortant, però molt conegut esport d'aguantar-te els pets. Pets de bandeja? Prohibit! Ni al quarto de bany, ni al llit, enlloc. No, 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 no ho feu, eh? Al principi queda malament. Ara, quan baixes sol cap al cotxe, vas a propulsió. A més, et comportes com un imbècil des del primer moment en què la veus. Per exemple, si t'enamores d'una noia a la biblioteca, de seguida es posa en marxa el joc de les miradetes. Vosaltres no sabreu quin és, però jo us ho explico. Passes una pàgina i la mires. Llegeixes una línia i la mires. Busques algú a la bossa i la mires. Et sones els mocs i la mires. I a vegades, simplement, la mires. Et pots tirar mesos esperant trobar aquella frase que faci que ella caigui rendida als teus peus. Fins que un dia, per fi la trobes. Penses, m'aixecaré i li diré, escolta, t'importaria no ser tan guapa? És que no em puc concentrar en el meu llibre. Aleshores, t'aixeques pentinant-te, vas cap a ella decidit i quan estàs davant d'ella només ets capaç de dir, perdona, em deixes un bolígraf? És que el meu s'ha gastat. I si t'enamores d'una noia de fora? Al separar-vos us prometeu escriure. I ja ho crec ja, que ja escriu. WhatsApps de 50 línies o àudios de 5 minuts, que ara per sort es poden passar una mica més ràpid. Però ella t'explica coses de la seva vida astúries que no t'importen una merda. Veureu. Hola Marc, estic a Astúries. Està plovent. Que raro, no? Acabo de sortir de classe d'anglès i estic una mica avorrida. El profe és canadenc i porta ulleres. I a mi què? Aleshores, segueixes llegint. Perdona, t'he de deixar que ve la meva mare. Com t'anava dient, és canadenc i porta ulleres. Bueno, pues molt bé, pues vale, pues adiós. Mentrestant, els tios són molt més brutos. Quan veiem una noia que ens agrada, anem al gra. Hola, Carla, estic calent. On quedem? Atentament, Marc. I ja està. Bueno, que em sembla que me'n vaig, que he vist una noia per aquí al davant i m'estic començant a posar malalt. Vaig a veure si em donen la baixa. Aviam, el Marc us ha parlat de la fase de l'enamorament. Que dolç, és jovenet. A mi m'ha tocat parlar del post, de la vida en parella, o de la crua realitat. Tici, t'estimo. Aviam, hi ha preguntes que contestaríeu sense cap mena de dubte si qui te les planteja és un amic. Però quan és ella qui te la pregunta, aleshores es converteixen en preguntes trampa. Anomeno preguntes trampa aquelles preguntetes que semblen innocents i que la teva parella et fa per fer-te sentir malament, encara que tu no hagis fet res dolent. Per exemple, tornes d'un sopar de la feina amb els col·legues, tard, i te la trobes allà, al llit, fent veure que llegeix una revista i et llença la pregunta trampa. Què tal t'ho has passat? Clar, has d'anar molt en compte amb el que contestes. Perquè clar, si li dius, de conya, hem començat a riure amb la Carla i hosti, al final ens hem passat tot el sopar partint-nos el cul amb el Carles, amb el cap d'administració. Ja l'has cagat. Donarà mitja volta i fotrà el seu cul de barrera entre tots dos.
Però clar, tampoc li pots dir que t'ho has passat regular. Oh. Llavors, per què hi vas? Cada any dius el mateix, però cada any hi tornes. I fotrà el seu cul de barrera entre tots dos. O sigui, que si vols tenir el seu cul a favor, només tens una resposta possible. Malament, ho he passat fatal. I a veure quina sort tens. Després, amb les relacions de parella, cal estar sempre alerta. Perquè quan menys t'ho esperes, et llencen l'ham a veure si piques. Què et va semblar el vestit que portava la Marta dijous? Aquí només hi ha una resposta possible. Quin vestit? No m'hi vaig fixar, no sé. Perquè tant si et va agradar com si no et va agradar, la següent pregunta serà: ah, sí? I com anava vestida jo? I aviam com te n'en surts. Ai, les seves amigues. Hi ha una llei inquebrantable respecte a les seves amigues. Mai se t'ocorreixi dir que una amiga seva és guapa. Mai. Per molt que us apreti, aguanteu la pressió. Et ve i et diu: està molt guapa la meva amiga Sara, oi? Perill. Danger. Calavera amb dos palitos. Ojo al contestar. La teva amiga Sara, tio, si sembla una morsa. Ui, no, que ara que s'ha aprimat està tan guapa. Aprimar, com no sigui dels colzes, aguanteu la pressió, està allà, ferms. Doncs mira, ara penjat l'Insta, que l'han escollit Miss Vallirana. Diu: tranquil·la, noia, que deu ser el mateix jurat que selecciona els projectes dels pressupostos participatius. Després, hi ha una pregunta que li tinc autèntic pànic. Aquí sí que has d'anar molt en compte. Cari, tu creus que estic més gorda? No podeu dubtar ni un segon. Heu de ser molt ràpids a la contesta. Gorda? Més gorda tu? De cap manera. Perquè com us ocorreixi dubtar així ni mica, no sé, dona, no estàs més gorda. Ja l'heu cagat. Perquè immediatament el seu fasca serà radical. Com que no ho saps? Que és que no es veu? Jo sí que he vist que tu estàs més gordo, que se t'han posat uns plecs a la panxa que sembles el nino aquell del Michelin. I ja t'ha fotut. Eh? Després, no us creieu que hi ha preguntes amb les quals us en pugueu en sortir. Hi ha un tipus de preguntes en què contesteu el que contesteu, sempre acabareu malament. De fet, jo dic que t'haurien de llegir els drets abans de formular-te-les, perquè tot el que diguis serà utilitzat en contra teu. Jo sé, el típic diumenge al vespre que feu neteja de calaixos, i et ve ella i treu una foto de la teva ex. Ui, mira què he trobat. Què faig amb aquesta foto? Ah, aviam, si li dius, no sé, trenca-la, malament, perquè et dirà: què passa? Que encara t'afecta quan la veus? Hòstia, però és que si li dius exactament el contrari, no sé, dona, deixa-la allà, les fotos no es llencen. Malament! Ui, que t'enyores! Què vols? Fet un pòster amb aquesta foto? Perquè mira, ella ja no és gaire guapa, però aquí està horrorosa. Si és que sembla la Belén Esteban quan acaba de sortir d'una clínica d'estètica i pam, ja te l'ha fotut. Eh? Bueno, després, hi ha un altre tipus de preguntes relacionades amb la seva família. Aquí també heu d'anar amb peus de plom, perquè et saltaran i no sabràs per on te'n caurà. Cari, mira que he estat parlant amb els pares i els hi faria molta gràcia venir a passar amb nosaltres les festes de Nadal. Què els hi dic? Que sí o que no?
Aviam, si tu ets sincer i li dius que vols que et digui molt de gust tampoc em ve, ja l'has cagat. Oh, esclar, com que no són els teus pares, perquè si fossin els teus pares ja estaries perdent el cul perquè vinguessin. Dius, bueno, i si li dius el contrari, li dius, pues no sé, com vulguis, a mi tant me fa. Ha, que fàcil, com que tu no fots ni brot, au, vinga a omplir la casa de gent. Escolta, posats a fer, ja pots convidar tots els teus amigos del grup de teatre del casino. Eh? O sigui, que no tens escapatòria possible. Diguis el que diguis. Després, oh, aquesta... Hi ha preguntes que són complicades perquè se't poden allargar a l'infinit. Aquí l'estratègia és sortir-te'n com puguis. Cari, tu m'estimes, no? Sí, és clar. Però m'estimes com abans? T'estimo encara més. Ah, o sigui que no m'estimes com abans, que deies que no podies viure sense mi? Sí, sí que... Que t'estimo? Oh, però m'estimes com abans. Sí, t'estimo encara més. Ai, però no m'estimes com abans que deies... No, perill, entrada en bucle. Et donen ganes de trucar als advocats i que facin papers per enviar-ho tot a pastafang. Encara que només sigui per acabar la conversa. Surta-te'n com puguis. I ja l'última, aquesta sí que és... Aquesta és molt perillosa. Arribes de la feina, cansat, te'n vas a la terrassa a relaxar-te un moment i et ve... Cari, en què penses? En res. En alguna cosa estaràs pensant. Pues no estava pensant en res. Ah, bueno, vale, vale. Si no vols dir, no m'ho diguis. Que no és que no vulgui dir-t'ho. És que no estava pensant en res. Bueno, ja està. Però segur que en alguna cosa estaves pensant, encara que fos una tonteria. Però quina tossuderia en què jo pensi. Que no estava pensant en res. O potser sí. Potser estava pensant que no em... dona la gana que vinguin els seus pares per Nadal. O sí, que potser està més gorda. O que la seva amiga Sara em fot més cachondo que un càsting de la Isla de les Tentaciones. I que visca el grup de teatre del Casino de Vallirana, collons! Anda! Sí. Mireu, aquí us han estat parlant de l'amor, de les parelles, de les preguntes trampa. I a veure, he vingut aquí a donar-vos uns consells. Uns consells pràctics perquè els fills marxin de casa. Els fills donen moltes satisfaccions. A mi, el meu, me n'ha donat d'incomptables, no ho negaré. Sobretot quan era petitó. Se'n queia la bava per cada cosa que feia. És veritat que segurament hi ha estat molt tou. Mireu, sobretot em vaig alegrar quan va portar el primer suspès a l'escola. Vaig dir, mira, com el pare, tu. I aquesta emoció que sents quan li cau la primera dent. Et passa de pressa quan li has empastat 5 queixals. Per cert, ben triada aquesta paraula, empastar. Perquè cada queixal et costa una pasta, eh? Amb els passos succeeix el mateix que amb les dents. Quan comencen a caminar i fan els seus primers passitos, t'emocionen. Ara, però passa el temps, el nen creix i els passos es converteixen en els passos de Telefònica. Us en recordeu, els passos de les cabines? I les factures del consum del telèfon? Arriba la factura... I dius, collons,
Aquest nano ha fet el Camino de Santiago, tu, d'anada i tornada. Hòstia, a partir de certa edat, els fills, quan són a casa, queden enganxats al telèfon, al Twitter, als Instagram, al WhatsApp, a l'ordinador. Com si fossin uns lluitadors de sumo. I que no els deixen anar, eh? Vull dir, es queden allà enganxats. Va, penja, que ja portes mitja hora. Però si m'han trucat a mi! No és cert? Que els fills no es truquen mai, sempre els truquen, eh? Però què es creuen, que som sords o gilipolles? Una altra petita passió dels fills, al llit. Quan era petitó, podia estar hores contemplant-lo, adormit al seu bressol, posant-li el xumet o el coixinet. Ara, quan el veig roncant espaterrat, també li posaria el coixí bé, però a la cara per ofegar-lo. Que s'hi pot tirar hores allà, eh? Immòbil, com una estàtua mirant la tele. Sí? Perquè els fills, quan són a casa, o estan davant de tele, o ajaguts al llit. Del sofà al llit, del llit al sofà. I una altra cosa, si no estan, perquè si no estan al llit o al sofà, estan a la nevera, mengen! Tots sabem que si un fill no està al llit o al sofà, està a la nevera. S'aixequen, només aixecar-te, el seu pensament és nevera, nevera, nevera! I es foten a menjar amb la porta oberta de la nevera, gastant electricitat per no perdre temps. És el seu moment de màxima glòria. Cada dia es proposen un repte, acabar amb totes les existències de la nevera, tu. Perquè es digui que no tenen aspiracions. Ara comencem a entendre allò que diuen que els fills venen amb un pa sota el braç. És clar, ells porten el pa, però nosaltres fotem el jabugo, tu. Sort que de tant en tant s'ha de donar una volta, és clar, amb el meu cotxe. És clar, com que tu no el fas servir i me'l torna amb el dipòsit buit, com un dolotis, ni gota ni gota. Però no s'equivoquin, jo l'estimo molt, el meu fill, sóc el seu pare. Els fills són el més gran que hi ha, sobretot el meu, que pesa 90 quilos i ja té 30 anys. Jo, sincerament, penso que ha arribat el moment que foti el camp de casa. Algú de vostès té el mateix problema, no? Té un fill a casa que a sobre li roba les viagres. Jo ja n'estic fart. Ho he intentat gairebé tot perquè marxi. O sigui que parin atenció, que els donaré uns quants consells per si els accepten i els volen posar en pràctica. El primer que vaig fer va ser una guerra psicològica. Cada vegada que entrava a casa, li preguntava per la seva vida sexual. A cada dinar, a cada sopar, treia el tema. Què? Carinyo, què tal amb la Maria? Ja, ja? Això els fastidia molt. Però cal insistir, cal estar-hi sobre. Jo seguia. Home, no tinguis vergonya, home, que el papa i la mama també fan les seves coses, home. Això els fot molt. I si falla aquesta estratègia, cal deixar-se de sutileses. Facin com jo. Humiliu-lo davant de les visites, especialment si són femenines. Tan gran i després és un calçassos. Vomita tots els viatges. I sense avisar, eh? El que enganxa per davant li deixa el cabell com la duquessa d'Alba. Que en pau descansi. Per no parlar que quan veu una pel·lícula de terror encara es pixa al llit, tu. El meu això li va afectar moltíssim. Quan se'n van anar les seves amigues, se'n va acostar fet una fúria i em diu: t'ho aviso, papa, no ho tornis a fer mai més. Un dia d'aquests us llevareu i no em trobareu al llit.
Hòstia, us ho prometo que em saltaven les llàgrimes, tu. Vaig seguir atacant-lo. Vaig seguir atacant-lo per on més mal li feia. Em vaig fer el modern. Perquè els fills, perquè se sentin còmodes, cal que siguis un pare carca i rondinaire. Així que em vaig fer modern. Em vaig deixar una cueta, haurien d'haver-me vist. Semblava, era una barreja de la Isabel Pantoja i del Pablo Iglesias abans de tallar-se-la. I vaig començar a sortir. No hi ha res que un fill pugui trobar més horrorós que trobar-se el pare en el mateix paf, tu. Vestit com el Sevilla de mojitos escocíos, tu. Us ho imaginen, no? Amb els pantalons amples, tallats per aquí al mig i ensenyant una miqueta la raja, tu. Facin-me cas. Segueixin-lo a la discoteca i ballin al seu costat. Quan ja estiguin ben suats, intentin lligar amb totes les seves amigues. Posin-se macarres, babosos. Aquest és el meu fill, un semental. Clar que ni la meitat que son pare, eh? Que els seus amics no vulguin sortir amb ell per si apareixes. Jo, amb això el meu, ja el tinc fent les maletes. Em falta donar-li la puntilla. Saben com ho penso fer? Mira, em posaré una túnica tipus rapel. I em faré evident. Segueixin el meu exemple. Agafin l'ull d'una nina. Se'l planten al front. I cada vegada que es trobin amb ella amb el passadís, li diuen com si no vol la cosa. Et veig, l'aura negra. Tu faràs un viatge a l'estranger. Tu tens el karma molt lluny d'aquí. I ràpidament, el seu Terminator particular es cagarà. Agafarà les maletes, es farà la cirurgia estètica i no el tornaran a molestar mai més. Faci'm cas, ja veuran, ja. Faci'm cas. Doncs sí, jo els vinc a parlar de les reaccions estúpides que tenim les persones davant la por. Perquè què dolenta és la por, eh? Les persones no estem preparades per la por. No ens hi sabem comportar amb dignitat. Només cal veure la quantitat de gilipollades que fem quan tenim por. Perquè a veure, tu estàs a la nit al llit i sents un soroll estrany i què fas? Et tapes la cara amb el llençol. Molt bé. Què passa? Que el llençol és antibales? Que si ve un cabró amb un ganivet no el podrà travessar i se li doblegarà la fulla? Sisplau. I quan ens dona per mirar sota el llit? Vinga, que ja tenim una edat, eh? A més, suposant que hi hagi un assassí a sota el llit, què hi guanyes mirant-hi? Doncs que et mati abans! És que a veure, vosaltres us imagineu que un dia ens trobéssim algú a sota el llit? Què li diríem? Bona nit. Què? Assassinant, oi? Home, ens hem de guanyar les garrofes. Però, home de Déu, surti d'aquí que quedarà fred. Vingui, pugi, que amb tanta pelucilla agafarà asma. Mati'm al llit, que estarà més còmode, home. Home, clar. Una altra reacció estúpida davant la por és mirar dins l'armari. Que ja és el colmo, eh? Perquè a veure, pregunta, a qui li cap un senyor dins l'armari? Perquè a mi no, eh? Si el dia que planxes no saps on ficar tota aquella roba, com voleu que us hi càpiga un paio allà dins? És que és impossible! Una altra situació, tu estàs a casa i sents un soroll estrany i t'aixeques, acollonit o acollonida, mig amb pilotes, és clar, i preguntes. Que hi ha algú? Sembles la Vicenteta. Què penses? Que,
que si algú et contestarà, i el millor de tot, és quan arribes a la conclusió que si algú només pot estar darrere de la porta del lavabo. Més que res perquè la resta de la casa ja has mirat de dalt a baix. Aleshores, treus el caparró, poquet a poquet, més que res perquè si algú pugui hostiar-te a gust. Què és així? Una altra. Vas en cotxe de copilot i el que condueix es posa a córrer com si fos Lewis Hamilton, però sense el Lewis i sense el Hamilton. I tu acollonida. I què fas? Protegir-te, no? El normal. Com ens protegim les persones quan anem de copilot? T'agafes a l'ansa de plàstic. Molt bé. Sí, sí, aquella que hi ha sobre la finestreta. Ja es pot estampejar que tu vas agafada a l'ansa de plàstic. Clar que sí. I quan vas en bicicleta i vas per una pendent i allò, tu et comences a embalar, Què se t'acudeix? Treure els peus dels pedals. Molt intel·ligent. I ja quan es descontrola del tot, dius, a veure què puc fer ara que s'ha descontrolat del tot. Doncs també treus les mans als manillars, clar, i ja de pas surts volant com l'ET. Perfecte. I quan ens van a posar una injecció? Què fem quan ens van a posar una injecció? Doncs posem el cul tan dur que l'agulla rebota. Sí, sí, sabem que fa més mal, però és que no podem evitar-ho. I és que la por ens fa fer una idiotada rere una altra. Has d'entrar al garatge i no hi ha llum, clàssic. I comences a pensar en fantasmes, en què hi haurà algú amagat. I què fas? Cantar. Por, tinc por, quina por que tinc. Ja és això, ja. Dóna més pistes, llença una bengala. I com vas pel carrer? Què passa quan vas pel carrer i de sobte veus algú que et penses que et vol atracar? Què fas? No, molt més intel·ligent que córrer. Canviar de vorera. Canviar de vorera, perquè si és un atracador pensarà merda, un altre que canvia de vorera, vaja merda, la nit que porto, hòstia. Però per què? Que és que els atracadors només atracen a les voreres senars? Doncs no, avís, no. L'altre dia anava a l'ascensor, allà a casa meva, amb una senyora que no coneixia de res. Bueno, això dic jo. I ve l'ascensor, de sobte, doncs, fa un estrany, barrabam. Què fa la senyora? Què fa la senyora? Doncs agafar-se a mi, perquè és que devia pensar que jo no caic si es despenja l'ascensor. Clar, volo, ara volo. Però no hem d'oblidar que unides a les nostres reaccions estúpides hi ha aquelles que té el cos pel seu propi compte. Una d'elles és tremolar. Si, per exemple, hi ha un lladre a casa i ens topem amb una manta, aquest senyor no té cap problema a trobar-nos. Més que res perquè ens posem com un mòbil en posició vibrador. Una altra reacció que té el cos pel seu propi compte és la de quedar-se paralitzat. Que tu veus que ve un cotxe cap a tu que està a punt d'atropellar-te. Doncs l'únic que se l'acudeix al teu cos és ben poc útil. Quedar-se quiet i que t'atropellin i ja està, a veure-les venir, saps? Vull dir, més reaccions que té el cos pel seu propi compte és la de cridar. Sí, és la de cridar. Tu estàs fent uns ous ferrats i se t'encén la paella. Què fas? Unanimitat? Cridar. Però et poses a cridar com una posseïda. Que se'm cremen els ous, que se'm cremen els ous! I si ve algú altre, s'uneix a la cridòria. Que se't cremen els ous, que se't cremen els ous! Però, perdó, però, què és el que pretenem? Apagar el foc a crits? I després hi ha allò altre de cagar-se de por. Hi ha alguna cosa més estúpida i més inútil que cagar-se de por? No. Bé, sí. Morir-se de por. Salut i llarga vida a tots. Gràcies.
risas, no? Pues jo sóc la males notícies. Perquè acabo d'escoltar la ràdio i diuen que la població està envellint. Els polítics demanen criatures. I sí, m'ho crec, això, perquè només cal veure el primer nadó de l'any. La ratllada que li cau a la criatureta només néixer no és normal. Però que quedi clar que tot això no és culpa nostra, de les dones, vull dir. Nosaltres, de fet, ja fem tot el que podem. De fet, parim i després posa't a demanar baixes, que tal com està la cosa està una miqueta complicada, sí? I jo dic, pues coi, que busquin una solució, o també la tenim que buscar nosaltres, no? Si volen que hi hagi més nens, busquem solució. Jo tinc una, a veure què us sembla. Que els homes es quedin emprenyats! Sí o no? Pues yo no lo tengo tan claro, ¿eh? Perquè jo no sé si solucionaria el problema, perquè vosaltres us imagineu el que seria un home emprenyat? Alguna d'aquí em pot entendre, oi que sí? Mireu, anem a posar un exemple. Està clar que els homes, des del respecte, ho dic, sou uns fluixos. Sí, carinyo, sí, uns fluixets. Sí, no aguanteu res. De veritat, us queixeu per tot. Així com nosaltres, és diferent. Aguantem abans d'anar a parir, a l'últim dia estem allà, tum, pum, pum, vosaltres no. En el moment que us feu el predictor, cagada pastorito, ja, predictor, directament al despatx del jefe. Blanco, totalmente, les piernas, así. Miri com estic, és que em trobo molt malament. Tinc unes nàusees, és que vinc des de casa i estic vomitant per la finestra del cotxe. Doni'm la baixa, sisplau, jo no puc treballar així. Una falta, eh? Una falta i ja tenim aquest problema. Quan estem prenyades, ells saben que no pinten res, per què no? Però és igual, ells s'entesten allà en agradar perquè volen i volen participar i fan preguntes que creuen ells que són interessants, però les fan. Què tal, carinyo, com et trobes? Molt bé, estic superbé, em trobo molt bé. Però et trobes bé de veritat? Que sí, Manel, de veritat t'ho dic, que em trobo superbé. No sé, però és increïble que et trobis bé. Manel, que estic embarassada, que és que em trobo molt bé. Què passa? Que acabo jo tranquil·litzant el Manel. En el cas que ells fossin els embarassats, seria molt diferent la conversa. Què tal, Manel, com et trobes? Estic fotut. Estic molt fotut i crec que estic perdent la vista. La vista, la vista, la vista, la vista! La vista, la vista! Hòstia, Manel, Manel, tan malament et trobes, carinyo? Estic fatal. Em sap molt de greu, però em queden dos telenotícies. Hauràs de criar tu sol el nostre fill perquè jo no podré. Hòstia, Manel, és increïble, no? Lo malament que et trobes, carinyo! No, i el que no et dic, perquè jo no vull acollonir-te, me dice. No vol acollonir-me, diu, però jo el tràngol el tinc aquí dins, estic fatal, fatal. Què passa? Que també acabo jo tranquil·litzant el Manel. Després hi ha una cosa, les dones, quan estem prenyades, tenim allò que diuen els antojos. Sabeu el que són els antojos? És una passada. S'ha d'agudir-se el sentit de l'olfacte de tal manera que no és normal. Mireu, un exemple. Jo visc al Vall del Sol. Vale, pues el que va aquell al carrer Major és que l'oloro. Hòstia, què passa aquí? Què passa? Que si aquell dia el casino fa marisc, doncs jo l'oloro també. I jo dic, uf, marisc, quina bon olor. Ai, vull marisc. I el Manel me'n porta a mi el marisc. Sí, senyor, perquè saps el que li passa? Que ells saben que si no concedeixes els antojos, el de rojo se ríe. Tu has fet això, carinyo? Si no concedeixen els antojos,
Ells saben que potser el nen després pot sortir amb una gamba al cos, al cul, a la cama, on sigui. I ell no vol que el seu fill surti amb cara de gamba. No, no, no. Que potser el nen després, xato, ja t'ho dic, eh? Potser després el gamba de la classe, però és igual. D'entrada tu intentes. Són així els homes. Si fossin ells els que es quedessin emprenyats, els antojos serien totalment diferents. Jo crec que seria, perquè clar, són bastant simples. No he dit simples, Lourdes, però ho he pensat. Ells dirien, jo crec, 2, 3 de la matinada, i mi Manel, vull una Black and Decker. Vull fer forats. Ara, Manel, vamos a hacer agujeritos. Si tú no sabes hacer agujeritos, Manel, que me la lías. Però és igual, jo li portaria al meu Manel la Black and Decker, perquè jo no vull que el meu nen tingui el nas arretorçat com una broca. Vaig a veure una mica d'aigua. Però el que crec que canviaria també molt és la preparació al part. Perquè nosaltres estem molt acostumades a això de vinga, t'estires al terra, ara respires, ara no, ara sí, ara inhales, ara exhales, de lo mismo, tu estem acostumades. Una, dos, però els homes no. No, ells en el moment que els diguin que anem a fer un exercici de relaxació, s'instal·larien una tauleta i es posarien a jugar, jo què sé, al dominó. Vinga, pitu, doble, tu, Manel, dale ahora. Home, no, Manel, no toca això, ens hem equivocat. Després, una pregunta que tinc. Hi ha alguns homes que tenen una tripita. Com es posarien de 32 setmanes? Com un dirigible o què? O no? I una cosa, i en comptes de trencar aigües, potser algú trencaria cervesa, sí o no? Però tinc una pregunta. El nen es mouria més a la panxa d'un home o a la panxa d'una dona? Què dieu? Pues jo crec que la d'un home, sobretot en el moment de roncar. Sí, perquè qui li ha dit a aquesta criatureta que té que fer per aparar el que li ve a aquell terratrèmol? No li ha dit ningú, no? I l'última pregunta. Què faran els homes quan notin les patadetes del seu nadó? Perquè clar, nosaltres som... emocionem. Ai, mira, et dones compte, s'ha mogut, que bé. Ells no, ells què dirien? Què creieu? Directamente. Gol, gol, gol de mi niño! Però és que a més, el més fort, que en comptes de posar-li música clàssica, que el nen surti relaxadet, tranquil, intel·ligent, no, no, li posarà el carrusel deportivo! No, i és que a sobre em dirà el Manel, nena, que això li relaxa el nen, que sortirà intel·ligent i quan senti el gol del Barça, el nen fliparà, tia! Hòstia, Manel, vinga, va, home! Però si hi ha una cosa que jo crec que canviaria totalment, seria el momento cochecito. Sí. Mireu, nosaltres som superpràctiques. El cochecito, simplement l'únic cosa que li posarem serà una sombrilla. Perquè quan anem a passejar, doncs que el nen no li doni el sol. Però els homes no. Els homes no suporten comprar una cosa que inclogués la paraula cotxe sin añadirle 28.950 chorradas. Jo tinc clar que els vendrien els concessionaris, la BMW, la Mercedes, la Kia, allà estarien els cotxecitos, perquè ells quan es juntessin a parlar és què tal tu cotxe? Jo li he posat un USB, ràdio, el meu és descapotable, li he posat unes llantes d'alumini, que me les han portat de no sé on, i unes llantes que te cagues. Vamos mal, eh? Vamos mal, el alerón, tota ballirana con el alerón que te cagas. No, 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 no. Però és que me'ls imagino, no hi hauria, bueno, el que he dit, que no hi hauria cap cotxet sense alerón, però és que jo me'ls imagino per la Rambla de la Sobirania, ahí, con toda la velocidad, con la adelantando, el niño cara velocidad,
todos corriendo, corriendo, corriendo. ¡No, no, no! ¡Que ens posen un altre semàfor a la Rambla de la Sobirania! ¡Hòstia! ¡Això no pot ser! ¡Que seremos vallirar la parada constantemente! ¡No! Però, al colmo del colmo, quan us junteu 4, 5 homes allà, momento batallita, fantasma, momento mili, explicar la batalla, que per aguantar lo que té tela, us imagineu ells explicant su parto al seu part? Jo sí que me l'imagino, seria del palo de... El meu sí que va ser un part amb dolor. Vaig arribar a l'hospital i s'havia acabat l'epidural. La comadrona ja em va dir, ella i el metge a sobre de la meva panxa saltaven. 5 hores o més, no me'n recordo, estaven encallats, molt nerviosos, no sabien què fer. I jo estava allà i els vaig dir, tranquils, perquè vaig escoltar, em volen treure el nen per la boca, dice, és que, no, per la boca, i vaig dir, tranquils, dona'm la tisora que jo mateix em faré la cesària. I sí, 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 va ser molt fàcil. Pum, pam, pam, 4 puntadetes, vaig sortir d'allà amb el meu nen aquí en braços, amb la meva dona, que s'havia caigut desmaiada, i van flipar a Sant Joan de Déu. Encara estan flipant. Dit tot això, ara que estic pensant, jo dic, pues jo no sé si vull... Bueno, jo ja no, perquè jo ja no estic a quedar-me prenyada, però totes les dones que venen, que quasi que elles es quedin prenyades, que no ha d'haver aguantat ni a un home prenyat.